tradicions, la nostra llengua, per això no tenen diners, per a la cultura no tenen diners vostès, senyors del Partit Popular. No és una qüestió de diners, evidentment que no és una qüestió de diners, perquè hi ha informes que s'han presentat que avalen la viabilitat de Radio Televisió Valenciana. I, de fet, anuncia ja que Compromís va presentar en les Corts uns informes que desmuntaran la versió del Partit Popular. Evidentment, Radio Televisió Valenciana, si se gestiona bé, és viable. En 2005, vostès, el Partit Popular, van alçar la Ciutat de la Llum a Alacant. La Ciutat de la Llum era per a potenciar l'audiovisual valencià. Per a què es van gastar aquests diners si ara tanquen Canal 9? Que és el motor de l'audiovisual valencià. On quedarà l'audiovisual valencià després del tancament de Radio Televisió Valenciana? Saben vostès que a part dels 1.700 treballadors que treballen en Canal 9, són una barbaritat, tot sí que dit, evidentment, però a part d'aixòs 1.700 treballadors hi ha 120 empreses vinculades a l'audiovisual valencià. Saben el que diuen els experts? Els experts diuen que d'aquestes 120 empreses només en van quedar 15 o 20. Totes les demés tancaran. Tanquen el motor de l'audiovisual valencià, el motor de la cultura i per a transmetre la cultura. Per tant, en la meva primera intervenció el que els vaig a demanar és que s'unisquen a aquesta proposta i que voten a favor. Jo vull m'emprendre per lo més dolorós i és el que fa èmfasis en l'aspecte humà d'aquesta qüestió. Estem parlant de 1.700 famílies que es van veure afectades per una decisió llargament pensada, escrita i que està en aquesta fase, en aquest punt. Això no és una casualitat, això té un llarg recorregut. Estem ante un pla, ante una acció que ve de llarg. Estan les hemeroteques, se pot comprovar com se va preparar abans de les eleccions autonòmiques un estudi i se va dir que per part del govern valencià que anava a fer un estudi, si no recordo mal se presentaren 4 o 5 empreses. Va ser una empresa per a fer un estudi de viabilitat de Canal 9 que crec que costa 100.000 euros. Després, quan passant les eleccions, tocava ja manprendre l'ERE, un ERE per a 1.300 persones que se va fer mal, d'alguna manera que explicàvem a uns, als en demallàvem a altres, cridaven a algunes persones, anaven a... Igual podries estar, dins que fora, segons qui cridara, segons la proximitat, la familiaritat, segons el grau de coneixement de qui manava en aquests moments en la televisió. Jo torno a repetir que el més greu d'això és les persones i les famílies que hi ha darrere d'aquesta decisió política. Una decisió absolutament pensada, traçada i que no és fruit de la casualitat. Com molt bé ha dit Claramunt, així no sols estan les 1.700 persones, sinó està tot el món audiovisual que aporta la seva tasca, la seva producció. Són milers de persones les que mitgen tots els dies de tindre una televisió creada en autèntica il·lusió pel poble valencià. Jo recordo el primer dia d'emissió de la televisió. Per a mi va ser una gran notícia. Tenien tele, ja no tenien que estar pendent per a veure el València sols des de la meseta. Ja el València que inicia els telediaris als esports ja anava així. I així ha eixit. I així ha eixit. Ha eixit el València, ha eixit el Villarreal, ha eixit l'Elx, ha eixit el bàsquet, ha eixit els clubs esportius dels pobles i les coses més propenses valencians, les festes,
se han desarrollado actes de todo tipo y la verdad es que al final se pueden sentir orgullosos de que els valencians avui en dia coneguen més València perquè hem tingut un ent propi que hem creat els valencians i que ara un govern premeditadament en un llapis, en un paper, en números sobre la taula han decidit en uns motius que tot el món es conegà. És curiós prendre aquesta decisió. Jo, en la primera intervenció, me cenyís al fet més greu. Estic convençut que això se pot arreglar. Fa falta el de sempre, la voluntat de les persones. Si n'hi ha voluntat, dues persones poden arribar a acords. Si una no vol, no s'arribarà. Hem viscut en este país no fa molt de temps modificar una Constitució espanyola votada majoritàriament l'any 78 en 48 hores dels dos grans partits polítics d'aquest país se va canviar la Constitució. Pareix que això ja no s'ha parlat de ningú. Pues això, aquesta decisió és llarga i, a més, gravosa per a tot el poble valencià, es pot reconsiderar si els polítics valencians volen sentar-se a parlar i arribar a acords. Segona intervenció. Bé, senyor Tamarell, avui vostè i el seu equip de govern té una gran oportunitat de votar a favor de tots els valencians i les valencianes. Tenen l'ocasió de votar a favor d'una moció per a parar l'espoli que el seu equip de govern valencià vol fer amb el tractament de la Televisió Valenciana. El que és el tancament, saben vostès que va en contra dels estatuts d'autonomia del País Valencià. Va en contra no sols, com a internacional, de 1.700 treballadors, i això són directes, però si n'hi ha més de 3.000 indirectes, i estem parlant de vora 5.000 famílies. I aquest és el nombre de famílies, que no de persones, que són molt més, les que se veuran afectades i cessades en els seus recursos econòmics i els seus recursos de benestar social. I se veuran també cessades en les seves necessitats principals. Avui, senyor Tamarell, el Partit Socialista presenta aquesta moció, en conjunt en els dos polítics restants, per a recolzar a tots els familiars d'aquestes persones que van a veure cessades per una brutal decisió del seu equip de govern. Perquè el Partit Socialista té una sensibilitat, avui recolza a aquests treballadors. Que, per cert, jo duc una pegatina, i així posa bé, no som els culpables els treballadors. I la regale per si vol fer profit d'ella. Perquè el Partit Socialista també presenta aquesta moció per dignitat. El Partit Socialista sempre estarà al costat de les persones necessitades en el moment puntual. I avui en dia les persones necessitades són la seva dona i tots els valencians. I espero que vostè tingui el bon criteri per a votar a la moció que nosaltres hem dit. Bé, senyor alcalde, vostè no intervé en el seu primer torn de paraula i evita l'enfrontament dialèctic en l'oposició. Lamentem aquesta posició seva i no ho entenem. No sé si és que no té arguments o no vol que nosaltres entrem en un debat amb vostè. La veritat és que ens agrada agradar perquè nosaltres ara després no tindrem intervenció i vostè podrà parlar si és que parla perquè potser entrega un paperet com va fer l'última vegada i punt. Bé, és evident que vostè ara, si és que parla, vostè ara dirà que nosaltres moltes vegades hem criticat a la Televisió Valenciana, ens traurà senyes d'identitat, ara ens ho explicarà vostè tot això,
És evident que nosaltres hem criticat, des del bloc i Compromís hem criticat a Canal 9, hem denunciat la manipulació perquè és cert que manipulava Canal 9, però perquè vostès diuen que tenia que manipular. Hem denunciat que era partidista, perquè és cert que era partidista. Hem denunciat que era un forat econòmic on els amiguitos de l'alma del Partit Popular es feien ric, perquè és cert això. És cert això. Hem denunciat també l'assetjament que patien els professionals. Hem de dir que a Canal 9 hi ha molts grans professionals perquè és veritat que han patit aquest assetjament. Hem denunciat els enxufats que hi ha a Canal 9 perquè és veritat que hi ha molts enxufats del Partit Popular a Canal 9. Bé, on mirarem el temps ara i les notícies si el Partit Popular nos lleva a Canal 9? Bé, evidentment potser paguen a una empresa privada de la seva corda per a que faci això, que no m'estranyaria. El tancament de Ràdio Televisió Valenciana és un atemptat contra el valencià, contra la nostra cultura, contra els pobles i ciutats i contra la vertebració del nostre país. Moltes gràcies, senyor. El Canal 9 no és del Partit Valencià, Canal 9 és dels valencians i de les valencianes, no del governant de tot, i ho trau en compte. Moltes gràcies. I si voten vostès a favor... Sí, vull intervenció, per favor, senyor Colau. La història jutjarà i ficarà cadascú en el seu lloc. El Tribunal Superior de Justícia Valenciana pronuncia en el sentit de que el ERE s'ha fet de manera defectuosa. No té per què les 400 persones que anaven a quedar-se a treballar en Ràdio Televisió Valenciana no tenen per què pagar la desfeta d'algo que no se va fer bé. No se va fer bé perquè, com dia abans, en la primera intervenció, cada dia uns estaven dins i els altres estaven fora. Se manipulaven les llistes segons la proximitat i l'afinitat. De tots els colors polítics, desgraciadament. Entonces, yo torno a repetir que les persones estan per davant de tot i així hem de procurar el poble valencià entendre-nos. És que no ens queda una altra, és el missatge de l'acord. I l'acord passa per parlar. Darrere de tot això, tots sabem que estan els grans mitjans i grups de comunicació. Els grans grups de comunicació que tots sabem que són i que tots estan més que refinanciats. No se fa publicitat en aquest país, no se ven diaris, no es veu la tele excepte a una cadena privada. Però està passant realment mal, excepte els accionistes, com dic, d'una cadena privada. Bueno, doncs encara que els accionistes d'aquesta cadena privada estiguen rebent el seu dividendo anual i aquesta empresa privada té un refinançament impressionant de milers